Bon vespre a totes. Cada vegada es fa més difícil pujar en aquest escenari. La immensitat de les companyes enlluerna una mica. Moltes gràcies, Georgina. Moltes gràcies, Isabel, per tot. Però sobretot, aclapar a pujar en aquest escenari perquè és evident que les que pugem aquí dalt no som res sense vosaltres i tot el que us puguem dir és perquè ho hem après de vosaltres. No som res de forma aïllada, som només de forma organitzada. Un nou 11 de setembre i ens tornem a trobar aquí, vora el Fossar, fossa comuna de moltes de les persones que van lluitar contra les tropes borbòniques, igual que el 25 d'abril, que el 9 d'octubre, que el 7 de novembre o el 31 de desembre, l'11 de setembre celebrem jornades de lluita, però també i sobretot de memòria. Perquè la memòria és un múscul que convé exercitar, perquè necessitem recordar d'on venim. Saber d'on venim ens permet dibuixar projectes col·lectius, aquí i ara, mirar cap al futur i tirar endavant. Amb tota aquella gent que ho vulgui, independentment d'on hagin nascut, independentment d'on hagin nascut els seus pares o les seves àvies, independentment de si fa poc o molt que estan als Països Catalans i, evidentment, independentment de si tenen papers o no els hi deixem tenir papers. L'11 de setembre, doncs, és un exercici de memòria per l'ahir, recordant aquelles que abans que nosaltres ens han precedit per la justícia i per la llibertat. Deia l'August que al principi de tot hi ha la guerra. I ara que el fantasma del feixisme campa per Europa, no podem oblidar els països catalans rebels, els països catalans del no passaran, els de les barricades llibertàries. Aquests són els nostres països catalans. Com deien els companys de Pego, els d'aquells homes i dones que només tenien les mans per dur avant la casa, que buscaven treball tots els matins a la plaça i passava que els que estaven al sindicat els escopien a la cara i els seus fills tenien fam. Els d'aquells homes i dones que van juntar les mans i van plantar cara. Els d'aquells obrers i obreres que el gener del 32 van proclamar el comunisme llibertari a l'Alt Llobregat i a Sollana, a la Ribera Baixa. Els dels decrets de col·lectivitzacions de l'any 36, que legalitzà el control obrer i popular. Els de l'escola republicana, que sembrà les llavors d'un futur que no va poder ser. Els dels obrers que aquell 18 de juliol del 36 lluitaren als nostres carrers contra el feixisme, obrint pas, malgrat la guerra, a la revolució social, a la màxima llibertat política que mai ha assolit aquest país. Els companys de la CNT, que l'11 de setembre del 36 manifestaven: «Los catalanes de antaño peleaban en defensa de sus fueros tradicionales, de sus anhelos autonómicos». Y nosotros, los de hoy, damos el alma y la vida defendiendo esa misma libertad, los mismos anhelos y los mismos derechos ciudadanos que la canalla fascista, la más sanguinaria y cruel que registra la historia, ha intentado destrozar bajo sus pezuñas. La lucha es otra, pero el pueblo es el de siempre, aunque con una medida más ambiciosa, con una mentalidad no revoltosa, sino revolucionaria, profundamente revolucionaria. Y acababan diciendo: proletarios, viva la unión de los trabajadores, viva la alianza revolucionaria y viva Cataluña. Toda esta gente, la mejor generación de lluitadores y de intelectuales, morts, condemnat a l'amargura de la derrota i de la desesperació, tortures, camps de concentració, presons franquistes, els que aquell març del 39 marxaren a l'exili pels Pirineus o pels molls d'Alacant. Alguns seguiren la lluita contra el feixisme, el maquis, a la clandestinitat. Altres passaren a la resistència, a aquella llarga guerra contra una de les maquinàries més criminals de la història, l'Alemanya nazi. Un record aquí, avui, pels nostres herois, aquests lluitadors anònims, socialistes, republicans, comunistes, anarquistes, a elles el nostre millor homenatge. Perquè diuen que venim d'un silenci molt antic i molt llarg. Vingueren anys foscos, repressió, tortura, exili i mort.
por, silenci, tremolors, malsons. Algunes mai oblidaren els brugits dels bombardejos. Algunes, com la Teresa, es tornaren boges. Altres, com la Tomassa, arran de les tortures, mai pogueren tenir fills. La millor generació de la història, la més generosa, la més entregada, destruïda per sempre. Però mai resignats i sempre tossuts, rebrotaren noves i velles organitzacions de lluita. De nou, comunistes, anarquistes, independentistes, sindicats i moviments veïnals, feministes, per la cultura i les festes populars, de recuperació de la llengua catalana, lluitant contra prohibicions, perquè tot estava prohibit, per uns barris dignes, per coses tan elementals com el clavegueram, la salut, l'escola, contra la repressió policial i militar, per l'amnistia dels presos polítics, lluitadors anònims també que patiren tortures per defensar els seus llocs de treball i els dels seus companys i companyes, aquells i aquelles que segrestaren autobusos per garantir un transport públic, aquelles dones que s'organitzaren a les vocalies de dones per poder recuperar la llibertat sobre el seu propi cos, que permeteren que moltes dones poguessin avortar de forma clandestina, els que moriren assassinats a les comissaries, a les presons franquistes i a les postfranquistes també, com l'Agustín Rueda, de Sallent. Però de nou, la derrota. Perquè totes aquestes lluites foren traïdes per les cúpules d'uns partits i d'uns sindicats que renunciaren a la ruptura i apostaren pel pacte. I ara que estem en temps de canvis, en temps de ruptures i en temps constituents, és bo que recordem aquell moment. Molts dels que parlaven de ruptura van acabar apostant per la reforma. Els que deien de entrada no, sabien que seria que sí. I els que existien gràcies al que havia estat el moviment obrer, decidien amnistiar els franquistes responsables de les tortures als mateixos obrers. Brillant reforma del franquisme a la que anomenaren transició. I és important recordar, ara que qui més qui menys parla de superar el règim del 78, ara que fins i tot des del regionalisme conservador es parla de processos constituents, de noves constitucions, d'autogovern, alguns parlen fins i tot de sobirania i d'independència, és bo recordar quines són les regles del joc que van fixar en aquest pacte del 78. Constitució com a regla suprema i inviolable, excepte quan es pot reformar amb nocturnitat i traïdoria per imposar el pagament del deute per davant de qualsevol altra necessitat social. Més enllà dels governs de tot, la troika serà la que manarà de debò. La llibertat de premsa serà la garantia de que la ideologia de les classes dominants seguirà sent la ideologia dominant de la societat, facilitant com, deia Malcolm X, si no esteu previnguts, els mitjans de comunicació us faran estimar els opressors i us faran odiar els oprimits. Els països catalans no existeixen, perquè ho diu la Constitució, perquè només Espanya és una nació que és indivisible, l'exèrcit és el garant i la dinastia borbònica els seus caps d'estat. La propietat privada és sagrada, igual que la família i el lliure mercat. La classe treballadora s'ha de comprometre a la pau social, a canvi d'alimentar els sindicats majoritaris, els que aposten per la concertació i la desmobilització, que aïllen i abandonen aquelles treballadores que ens neguem a acceptar aquesta pau. Els drets socials, com el pa, el sostre o el treball, no estaran garantits per llei. El que sí que estarà garantit és el dret d'uns pocs a acumular riqueses a costa d'uns molts. Qualsevol espai de la nostra vida quotidiana pot generar beneficis i pot ser privatitzat. Per això es pot fer negoci de la salut, de l'educació, de les pensions. La sanitat en mans de les grans corporacions hospitalàries, l'educació en mans de l'Església Catòlica i les pensions en mans de les grans companyies asseguradores. El dret al propi cos no existeix, perquè l'Espanya del 78, igual que l'Espanya del 2015, continua sent l'Espanya dels reis catòlics, l'Espanya de la Santa Inquisició, en què és possible aprovar una llei contra l'avortament com la que s'ha aprovat recentment. I finalment, i el més important, heu de ser obedients i submises. No vulgueu sortir mai del ramat. Sigueu normals, seriosos a la feina. Assumiu els valors europeus, occidentals i democràtics. Sigueu recelosos de la gent que té un altre color de pell. Tingueu por
y confieu en las fuerzas de l'ordre. Y si detenen algú, penseu que alguna cosa deu haver fet. Y sobre todo, consumiu, que en això consisteix la llibertat que tant ens ha costat assolir els europeus. Però resulta... Resulta que som lluita, i som esperança, i som unitat popular. Y para cada una de estas leyes que nos imposen, nosotros tenemos una alternativa. Para cada norma, para cada límite, nosotros tenemos organización y lluita. Porque contra la seva constitución, nosotros hi oposem la sobirania del pueblo catalán, de Salses a Guardamar, de Fraga a Mahó, porque somos países catalanes. Perquè davant del seu imperi de la llei, nosaltres proclamem que la desobediència és un instrument legítim. Perquè a la Unió Europea, al Banc Central, al Fons Monetari Internacional, els diem que no ens sotmetrem als seus dictats, que no tenim por de viure al marge del sistema, perquè el que ens fa veritable terror és continuar vivint en aquest sistema. Davant dels poders dels mitjans tenim accents, tenim directes, tenim tigres de paper i tots els instruments de comunicació popular que permeten explicar la realitat des de baix. Perquè tot és de totes, perquè ningú té el dret d'apropiar-se d'allò que és de totes. I els mitjans de producció i reproducció, allò que permet produir el que necessitem per viure les nostres vides, no pot ser privatitzat i no pot ser objecte de mercadeig ni d'especulació. Les nostres vides no són un negoci. I contra els que volen segrestar les nostres vides i els nostres cossos, desobediència feminista. Estimem i estimarem com vulguem, quan vulguem i a qui vulguem. Ni ministres homòfobs, ni patriarques de cap religió poden dictar el que fem als nostres cossos. I perquè com més ens vulguin aïllar, com més alienats ens vulguin, més ateneus i més casals populars, més espais de socialització, més espais de producció de contrahegemonia, més cos, més arran, més alertes solidàries i més esquerra independentista. I no només tenim l'organització, la lluita i les alternatives, sobretot tenim una cosa que és molt important. I és que tenim la certesa que sense tot ens quedarem amb res. Sabem que les renúncies com a punt de partida són derrotes irreversibles. Sabem que els discursos simples i simplistes compten sovint amb la complicitat de la ignorància i del cinisme. Sabem que deixar per més endavant determinats debats comporta desarmar-nos en un moment en què ells ens estan guanyant. Sabem que demanar-ho tot, voler la independència per canviar-ho tot, no és un caprici, no és un dogma sectari, és l'única garantia d'una independència real. Sabem com van lluitar les que ens van precedir. Sabem també com responen els poderosos quan el poder popular s'organitza i els hi pren els privilegis. De fet, sabem bastant més del que alguns volen fer creure. Per això ens apaguen, per això ens silencien, per això ens amaguen. Fem doncs que les properes setmanes arribem fins tots els racons on puguem per ensenyar el món nou que portem als nostres cors. Fem que coneguin la nostra memòria, els nostres homenatges, però també el nostre present i el nostre futur. Fins a la victòria pels antifeixistes! Visca la terra! Visca!